El proper 26 de maig tenim una oportunitat per canviar tot allò de Sant Adrià que no ens agrada. Però què vol dir República Sant Adrià? República Sant Adrià vol dir un Sant Adrià saludable i sostenible. Un Sant Adrià dinàmic. Un Sant Adrià viu i amable. Un Sant Adrià que no deixi ningú enrere. Un Sant Adrià amic dels animals. Un Sant Adrià amb memòria i autoestima. un Sant Adrià que fomenti l'esport i la vida saludable. Un Sant Adrià per la República Catalana. Si vols confiar en adrianencs i adrianenques com tu, el proper 26 de maig vota Esquerra Republicana de Catalunya. Vota Republicà Sant Adrià.